bueno, no sé gaires coses, però sé que tots els que estem aquí estem bàsicament per una intenció positiva, no? Una intenció de continuar ferms amb el que pretenem envers el nostre país. Però ara us llegiré la lletra d'una cançó que l'he modificat molt poquet, que no és tan positiva, no, positiva sí, però és... i no té res a veure amb la nostra situació. És una cançó que la lletra és del Pau Riba, ja també, mira, sempre que parlo d'algú són morts, no sé què passa. Bé, i que pràcticament no la va cantar ni la va gravar, mai. És una cançó que li va donar i la va interpretar fantàsticament la Maria del Mar Bonet. I crec que per nosaltres en aquest moment, no sé, ja em direu i si no em tireu alguna cosa al cap. Bé, la cançó es titula És fa llarg esperar. I deia, oh, que llarga que es fa sempre a l'espera, quan s'espera que vindrà el pitjor. I que trist que es fa la llarga espera, quan s'espera la mort de l'enyor. Quan s'espera que ja tot s'acabi, per tot d'una tornar a començar. Quan s'espera que el món tot s'enfonsi, per tornar-lo a edificar. És fa llarg esperar. I es fa trist esperar cada dia, el cel roig i el sol que ja se'n va. I es fa fosc esperar cada dia, perquè el sol no se'n vol anar mai. Perquè els dies se'n van sense pressa i les hores no volen fugir. Perquè esperes i esperes i esperes i vols demà, però encara és ahir. Es fa trist esperar. I es fan lentes les matinades i les tardes, quan l'espera et desvella el neguit. I es fan grises les lentes tardes, perquè et sents amb el cor ensopit, perquè sents que tens l'ànima morta i ho veus tot el món confós, perquè et trobes amb les portes closes i tancat com un gos rabiós. Es fa fosc esperar, es fa fosc esperar. I es fan grises les hores d'espera, quan no plou, però veus el cel plujós. I es fan grises les hores d'espera, quan la fi sents a prop per a tots nosaltres. Quan fa dies que ni xiules ni cantes i fa temps que vas fer l'últim somrís. Quan el cor sents la mort i t'espantes al pensar que potser és l'últim avís. Es fa gris esperar. I ara una altra que tampoc no és molt animosa, és molt curt, és un petit poema que aquest l'he escrit jo, tot i que l'he basat en un poema d'un poeta que no sé si el coneixeu, que és galès, que era el Dylan Thomas, i sí, és que aprofito els papers. I que en el grup que jo soc, d'un grup d'atletisme, sempre faig algun poema per ells quan compleixen anys, i normalment, afortunadament, ja no tinc amics de 15 anys, tots som de més de 70 anys. I això és meu, però està basat una miqueta en un poema, com he dit abans, de Dylan Thomas. I és quan fan anys, i el títol del poema, jo no sé si és el mateix, però bueno, diu: no entris amb dolçor al cor d'aquesta edat. Parlo de gent que ha passat dels 70 anys, com jo. Ja no hi hauran bones nits. Al final del dia n'hauries de cremar la bellesa i enfurismar-te, desitjar només llum. No entris dolçament en aquesta caduca nit, però només els bons homes són capaços de plorar per aquesta fràgil onada d'edat. Només els bossos de la vida són els que han d'exposar les seves bones obres. Enfuria't davant de tanta decadència que no va amb tu. No entris dolçament en aquesta caduca nit. Mostra a aquells ulls secs, aquells ducs secs, el poder de la teva llum. I tu, company meu, al cim de la teva raó, maleeix o beneeix.
però no entris dolçament en aquesta caduca nit. Bona nit.